Sembla una porqueria, però això és l'entrada del Centre d'Art Torremuntades, on aquests dies es pot veure la nova exposició El Prat, dimensió desconeguda. Una mostra que recull tres projectes diferents amb petites històries que ens fan veure la ciutat des de diverses perspectives. Són tres projectes molt diferents, a més de format molt diferent i de manera d'explicar les coses també molt diferent, però coincideixen tots en que posen en joc una mirada cap a l'arquitectura i cap a la idea del Prat com a lloc, no? De com repensar o remirar el Prat des de diferents perspectives. A partir d'uns programes tècnics d'arquitectura s'ha realitzat Praternatiu, un projecte basat en les realitats paral·leles que trobem a la ciutat. Un poc en que de cada decisió que tomamos aparece una realitat nueva y diferente. Y para mostrarlo pues nos inventamos una serie de historias y cada una de estas historias es uno de estos plafones. La red intenta explicar un poco el espacio-tiempo, ¿no? Sí. Y las líneas rojas son la línea temporal. Entonces, sí, la línea que elegimos, que sí. Va de cada una de las realidades. Sí, pero en realidad cualquiera de los huecos de los hexágonos podría estar llena. Podría haber otra realidad. Sí, intentamos explicarlo. Aquesta part es complementa més amb un àudio on es poden sentir aquestes històries alternatives al Prat. Una segona sala aplega una reconstrucció de diversos mites i referències a llargmetratges de sèrie B, però traslladant l'acció al Prat. Tot plegat a través d'aquesta trentena d'obres, realitzades per 5 artistes de la ciutat i de les quals n'hi ha còpies en forma de postal perquè els visitants s'ho puguin endur a casa. Finalment, la darrera part de l'exposició és un projecte d'aproximació a dos espais que formen part del municipi, però que tenen una desconnexió amb el que és la vida de la ciutat. D'una banda, la Casa Gomis de la Ricarda i de l'altra, el Real Club de Golf. Són dos espais que actualment no s'hi pot accedir, o només s'hi pot accedir amb permís dels seus propietaris, però que és difícil d'accedir, però que contenen tot un patrimoni immaterial relacionat amb la vida del Prat, amb la història del Prat, i llavors ell ha fet com una espècie de ficció. La mostra Dimensió Desconeguda es pot visitar a Torremuntades fins a proper 4 d'abril.